Benvinguts i benvingudes a la nostra tercera edició del cicle del nostre desè aniversari de Jardins i Jardiners. És per nosaltres avui també un plaer poder presentar la sessió actual. Si en les sessions anteriors havíem parlat sobre qüestions de patrimonials respecte als jardins, avui tindrem una sessió sensible a les qüestions més artístiques i poètiques que aboquen els jardins. I no podia ser d'una altra manera també que amb especialistes que ens aporten i que ens transporten d'una manera molt especial cap a aquesta manera d'entendre els jardins des de la poesia i des de l'art. En aquest cas, avui, com sabeu, tindrem a la Mita Casa Coberta i ara passaré la paraula també a la doctora Mireia Freixa, que també ens farà aquest apunt i aquesta presentació de la mateixa Mita. Abans de res, voldria també comentar unes qüestions d'ordre també perquè pugueu traslladar-nos les preguntes al final de tota aquesta sessió. Us les traslladarem directament a la rebré i podré fer-li arribar a la Mita el que ens pregunteu. I us agrairé que ens ho col·loqueu en la pestanyeta de preguntes i respostes en la plataforma de Zoom i, si és en el YouTube, també en el canal del YouTube, que podeu fer també allà deixar escrites les vostres preguntes. Per la meva part, res més. Que tinguem una molt bona sessió tots plegats i ara mateix us passo la paraula a través de la doctora Mireia Freixa. Moltes gràcies, Mercè. Em fa molta il·lusió presentar la Mita perquè també és una oportunitat per participar en aquest acte tan important que és la celebració dels 10 anys de l'Associació Jardins i Jardiners. Us celebro, us felicito per tota la tasca importantíssima que heu fet, que ens heu ensenyat a tots a redescobrir els jardins i tot el que hi ha a l'entorn dels jardins. I ara passaré a presentar la Mita. Contenta amb compartir aquest espai amb tu, Mita, només que sigui, encara que sigui d'aquesta manera. I voldria començar amb una anècdota que sempre tindré present de tu i potser, si no és veritat, tu em rectifiques. La primera vegada que et vaig conèixer, fa ja molts i molts i molts i molts anys, em vas dir, soc tu l'Olot. I a Olot de les Margarides es diuen Mita. I a partir d'aquest moment, doncs, sempre ha sigut la Mita, sempre has estat vinculada amb Olot i amb tot el paisatge de la Garrotxa i, de seguida, sobre aquest paisatge de la Garrotxa i tot el que porta de Vayreda, de Renaixença, i vam sumar Rossinyol. Perquè la Margarida Casa Coberta, que és el seu nom oficial, és professora de la Universitat de Girona, de l'àrea de Filologia Catalana, i a més té fins i tot un número orcit, perquè quan es té un número orcit, que tots són molt complicats, vol dir que no únicament està publicant doncs perquè ens ho passem bé, sinó que està fent currículum acadèmic, el que implica dirigir tesis doctorals, publicar, fer escola, etc. I et felicito per aquesta feina, que és una feina dura, però que és una feina molt important. Perquè, a més de donar classes, també dirigeix la càtedra Joan Vinyoli de Poesia Contemporània de Santa Coloma de Farners, la càtedra Víctor Català d'Estudis sobre el Modernisme i la càtedra Àngels Anglada Carles Fages de Climent de Patrimoni Literari. Vol dir que moltes d'aquestes institucions vinculades a Girona, però que tots sabem que són hores i hores i hores de feina que se sumen al número orcit i tot el que representa i a tota la seva tasca de recerca. No m'extendré més en el seu currículum perquè el podeu trobar extens, perquè el podeu trobar a la pàgina de la Universitat de Girona i en totes les seves publicacions ressenyades. Jo el que m'agradaria sobretot centrar-me és que ha treballat amb la narrativa catalana des de la Renaixença fins al noucentisme, que és un camp molt ampli, però que ara el que ens interessa en concret és el tema més vinculat al moment del modernisme i sobretot a Santiago Rossinyol, que és, de fet, la seva tesi doctoral. Una tesi doctoral que vas fent a l'any 93, que et va dirigir el Jordi Castellanos i que molt poc després ja va tenir forma de llibre i que aquest llibre ha estat per tots nosaltres
un llibre referencial que ens va fer veure Santiago Rusiñol d'una altra manera, perquè vas tenir sempre la sensibilitat de plantejar Rusiñol, veure'l com a literat, que els altres sempre l'havien vist com dues persones diferents, i tu li vas donar una visió unitària, una visió única, podríem dir. M'agrada més dir única que unitària. I ens vam entendre una mica el Santiago Rusiñol realment d'una altra manera. Però el que és més bonic és que un cop va fer la seva tesi doctoral, ha anat ampliant coses puntuals de Santiago Rusiñol. Per exemple, Santiago Rusiñol i el teatre per dins, els noms de Rusiñol, i un treball molt bonic que es diu Els jardins de l'ànima, de Santiago Rusiñol, que és el que has tingut et dono les gràcies perquè me l'has fet arribar i que jo me l'he pogut llegir una mica per tenir un petit tast del que serà després la conferència. Però després també m'ha agradat, que és un article que jo no coneixia i he trobat ara a internet, que és sobre Pla. Pla com biògraf de Rusiñol. Perquè això és molt interessant, vol dir, perquè de fet és una revisió historiogràfica sobre una visió historiogràfica. I com sempre diem que la història no és innocent, aquesta tercera visió ens il·lustra també molt, no únicament sobre Rusiñol, sinó també sobre Pla. I al cap i a la fi això ens porta a l'últim tema que jo volia tractar, i és que una de les coses que hem fet treballant amb la Margarida i amb la Mercè i amb la Maria Mercè i amb la Montse i amb tota la gent que ara ens estem trobant doncs, per parlar de jardins i de literatura i d'art, etc. I és que la moderna història, la moderna historiografia, la manera com ens acostem al modernisme i al noucentisme, només la podem fer des d'una visió transversal, pluridisciplinar. Això ho vam veure molt clar ja en l'any 90, quan amb en Jordi Castellanos vam fer aquella exposició del modernisme en què li vam voler donar una visió molt unitària que lamentablement la crítica crec que no va entendre. Però crec que va ser un primer pas i a partir d'aquest moment tots els que ho he investigat, tant en el camp de la literatura com en el camp de la història de l'art, com en el propi camp de la història, de la política i del món cultural, sempre li hem donat aquesta visió pluridisciplinar. I mai hem oblidat que teníem havíem de llegir el que feien els altres, aquest mirar el que fan els altres, que ens ha sigut a tots nosaltres, realment ens ha enriquit moltíssim, volia dir això. Jo crec que la Mita i la seva mirada, la Mita, la Margarida, i la seva mirada sobre Rusiñol ens ha obert moltes perspectives, ens ha portat a descobrir la passió de Rusiñol i els altres modernistes pels jardins, pels patis, pel cementiri, i sobretot ens ha ajudat a entendre el seu valor estètic i simbòlic. I ara el que us convidaria és això, a sentar-nos còmodes, perquè l'avantatge que té esta casa és que s'està molt més còmode que en un banc d'una aula universitària i disfrutar de la conferència que ens donarà la Mita. Moltes gràcies a tots. Molt bé, Mireia, moltíssimes gràcies. Estic molt contenta de ser aquí participant d'aquesta commemoració. 10 anys són molt importants i 10 anys dedicats a treballar el tema dels jardins és una qüestió importantíssima perquè realment el jardí és un tema primordial per la vida de cadascú de nosaltres, per la nostra tradició. Si entenem els jardins, segurament entendrem moltes més coses també de nosaltres mateixos i de nosaltres mateixes. La Mireia ha dit una cosa molt, molt maca, i és que aquesta exposició de l'any 1990 va ser una exposició molt important. Jo no sé si la crítica en aquell moment em va ser conscient que era tan important, però jo crec que molts de nosaltres, la gent que començàvem en aquell moment, que començàvem a treballar amb gent com la mateixa Mireia o com en Jordi Castellanos, per nosaltres va ser un referent absolut i, per tant, jo puc dir que sóc filla d'aquella exposició i que, per tant, com que les coses queden i que hi ha un magnífic catàleg sobre aquella exposició, crec que en aquests moments encara necessitem tornar-hi, necessitem rellegir-ho i, sobretot, necessitem aprofundir en algunes de les qüestions que allà es plantejaven. Jo recordo
amb una gran il·lusió aquella exposició i, de fet, aprofito per donar les gràcies a la Mireia per tota la feina que ha fet i que continua fent en aquests moments. I tot seguit passo a parlar del tema que avui ens ocupa i que, bé, aprofito també per agrair a la Maria Marcela Montse que em convidessin a participar en aquesta jornada, la d'avui, i que em donessin la possibilitat de tornar o retornar a un tema que per mi sempre, te diria que és constitutiu ja de la meva vida. Quan fa uns anys em feia broma i deia que Santiago Rusiñol de fet era l'home de la meva vida, ara segurament dir això no és gaire ben vist i per tant ja ho he dit, però que quedi dit que no ho diré, però en qualsevol cas, quan dediques tantes hores en una tesi doctoral a un personatge, a la seva obra, a les seves relacions, etc., quan hi tornes sempre tens la sensació que tornes a casa, no? I per tant ha estat un plaer poder tornar a treballar aquesta obra. Doncs bé, el títol és el que teniu aquí, Els jardins literaris i pictòrics de Santiago Rusiñol. Ara hauria de passar i no passa. Ah, sí, perfecte. Bé, Santiago Rusiñol és un personatge conegut per tothom. Com sabeu, va néixer a Barcelona el 1861, va morir a Aranjuez l'any 1931. Era un personatge que va començar la seva trajectòria artística a una edat en què podia prendre la decisió de ser artista amb coneixement de causa. Ell provenia d'una família d'industrials del món del tèxtil, situats a Manlleu, amb oficina al carrer de la Princesa de Barcelona. En principi, ell com a hereu era el membre de la família destinat a continuar la indústria familiar. Ell, en un moment determinat molt concret de la seva vida, a l'entorn de 1888, va decidir que la seva afició per la pintura, per l'art, era molt més important o molt més potent que no pas el destí que en principi ja havia emprès, que era assumir la vida de burgès. Estava casat, tenia una criatura petita ja i va prendre una decisió fonamental que era abandonar-ho tot i marxar cap a París per portar a terme allò que se'n deia la vida de bohèmia, que volia dir senzillament aprendre a viure de l'art i per a l'art, que és el que va arribar a fer. El 1888 era una data molt important per ell, o va ser una data molt important, entre d'altres coses, perquè hi va haver l'Exposició Universal de Barcelona del 88, va ser un boom a la ciutat de Barcelona, la sensació de potència econòmica de la ciutat, igualment com el paper que hi representaven els artistes i els intel·lectuals, va contribuir que Rusiñol prengués aquesta decisió i va marxar cap a París, cap a Montmartre, que és on va fer d'alguna manera el seu aprenentatge com a artista. Una de les qüestions que es va comentar ja des d'aquell moment a través de les obres que ell exposava sempre a Barcelona a la sala Parés, era que la mirada que havia aconseguit de crear-se a París era una mirada que entelava, com a mínim, els colors que eren propis del món mediterrani. És a dir, aquella mirada que convertia la realitat que ell reflectia a través de la seva obra en una realitat
tenyida de melancolia, tenyida d'una certa nostàlgia, tenyida d'aquell color gris, d'aquell color mat que la crítica en aquell moment també li retreia. Allà en aquells moments, Santiago Rusiñol es va interessar moltíssim per als espais que podríem dir-ne patis, jardins, jardins abandonats al Montmartre de l'època, un lloc que era inhòspit, un lloc que, a més, es caracteritzava per la pobresa en aquell moment, i la mirada de l'artista connectava justament amb aquests espais, tancats, humits, closos, que representaven en gran part la pobresa, però també, fins i tot, la mort, la decrepitud. L'espai tancat, l'espai clos, que podria ser el pati, el jardí, fins i tot el claustre, el, podríem dir, els cementiris, esdevenen indrets fonamentals per a la seva obra, fins al punt que podríem dir molt ràpidament que la temàtica del jardí i concretament, encara més concretament, la temàtica del jardí abandonat va ser fonamental. Aquí, en aquestes dues imatges, tenim Rusiñol acompanyat sempre de, hi sol haver un mur, una vegetació, en aquest cas el mur i la vegetació són molt diferents, també són molt diferents els moments en què tenim aquestes imatges, però en qualsevol cas aquí ja veiem la imatge d'aquest artista bohemi, el viatjant permanent, el viatger, el caminant de la terra, per utilitzar el títol d'una de les seves obres, que després va esdevenir el títol de la biografia que li va dedicar Vinyet Panyella. Aquí, novament, el trobem pintant en un claustre, per tant, aquests llocs sempre tancats, amb vegetació, amb flors, normalment molt de silenci, el lloc per a la creació, el lloc on se situa justament la imatge de l'artista. En la imatge següent, Santiago Rusiñol, el trobem en un espai que és una altra mena de jardí, en aquest cas és un pati vinculat a un lloc d'esbarjo, que és el Molent de la Galet, però en definitiva continua sent un espai per a la creació, i per a la creació a través de la voluntat de posar paraules i imatges a la sensació que li produeixen aquests espais a Santiago Rusiñol, que és una forma de convertir els espais i la sensació que aquests espais li ofereixen en mirall de l'ànima de l'artista, de tal manera que en els espais closos Santiago Rusiñol hi trobarà el lloc per a la creació, però al mateix temps el mirall, l'espai que li permet aprofundir en el seu propi interior, en el seu propi jo. Com molt bé sabeu, Santiago Rusiñol té una relació constant, íntima, amb Sitges. Sitges, que és el lloc on ell va triar de construir-s'hi el taller d'artista, un taller d'artista que té per nom Cau Ferrat. Cau Ferrat és el nom que ell i els seus amics havien posat a la seva col·lecció de ferros vells que guardava en un lloc de Barcelona, al carrer Muntaner 38, justament, i que després es traslladarà el nom al taller que es construeix a partir de l'any 1892 a Sitges, sobre dues cases de pescadors, coneixeu perfectament la història, s'hi construeix, podríem dir, el temple de l'art. En aquest temple de l'art
qui hi oficia és l'artista, l'artista en majúscules, l'artista modern, l'artista que decideix de convertir la seva vida en una mena de sacerdoci dedicada absolutament a l'art, a professar, per dir-ho d'alguna manera, la bellesa. I en aquest espai, el Cau Ferrat, fixeu-vos que hi trobem en la part del pis de baix, que trobem, tot just entrem en el Cau Ferrat, aquesta mena d'espai obert amb un brollador, evidentment sense aigua, al centre, que és com una mena d'abstracció precisament d'aquest clos del jardí que a ell com a artista no només busca, no només busca els llocs, no només busca els indrets que li permeten de reproduir, de captar aquests espais, sinó que, a més, en el moment en què es construeix el Temple de l'Art, on organitzarà les famoses festes modernistes des de l'any 1892 fins al 1899, on farà, juntament amb el seu grup d'artistes modernistes, la gran renovació de l'art en general a la Catalunya de final del segle XIX, no només farà o crearà el seu taller i el seu lloc de reunió, sinó que hi col·locarà de forma abstracta un brollador que representa precisament el jardí. El jardí que, repeteixo, s'acaba convertint en un dels referents fonamentals de la seva obra. I el mateix Cau Ferrat, en la part de dalt, que a més té una forma que recorda l'arquitectura gòtica, per tant ens trobem amb un espai neogòtic. Dintre d'aquest espai neogòtic hi trobem tres plafons que Santiago Rusiñol va pintar expressament per aquest indret. Són tres plafons al·legòrics, un dedicat a la poesia, que és el que tenim aquí a la imatge, un dedicat a la música, l'altre dedicat a la pintura. El que Santiago Rusiñol dedica a la poesia, precisament, és també un jardí. Un jardí amb un personatge femení, una d'aquestes dones que apareixen a la pintura de Santiago Rusiñol, sobretot en els primers moments, dones vestides de negre, dones melancòniques, dones que recorden, d'altra banda, l'estètica prerrafaelita, i al costat d'aquest personatge, representació de la poesia, com sempre, el brollador. El brollador, en aquest cas, amb aigua, amb aigua que corre. El brollador que representa la vida, per una banda, perquè l'aigua és vida, és el que representa la vida del jardí, en definitiva, i un brollador, una aigua que representa també la poesia, és la font de la poesia. Només cal recordar que la famosa font de Castàlia representa la poesia, per tant, aquí tenim el brollador que representa també la poesia. Deixeu-me fer només en aquest moment un parèntesi. Aquest tipus de brollador apareix en general la literatura modernista d'una manera absolutament constant. I en el cas, per exemple, de Víctor Català, que és una qüestió que fins pràcticament ara mateix no se m'havia ocorregut de fer-ne el lligam, Víctor Català, que també va escriure poesia, per tant es pot dir que és poeta,
té un poema que es titula L'oca blanca. L'oca blanca és la representació, diguem-ne, irònica del poeta o de la poeta modernista, que normalment es representa a través d'un signe, o fins i tot a través d'un paó. Ella, Víctor Català, quan es representa com a poeta, es representa com una oca. Però l'oca crea precisament per la relació que manté amb l'aigua del brollador que l'escriptora veu des de la finestra de la seva cambra, que és des d'on escriu. Per tant, és interessant, crec, tota la temàtica del jardí situada en el moll de l'os de la reflexió sobre la creació poètica i, en aquest cas, també pictòrica en relació amb l'obra de Santiago Rusiñol. Bé, Rusiñol des del primer moment, com he dit, ja des de París, té una fixació per als espais closos, pels espais amb vegetació, normalment amb una vegetació que sol ser a vegades raquítica i a vegades moribunda i a vegades amb patiment. Per tant, aquí hi ha una qüestió que em sembla que val la pena que abordem i que abordarem ben aviat, perquè allò que dels jardins acabarà destil·lant Santiago Rusiñol serà la idea de jardí abandonat. I el contacte amb el jardí abandonat, amb el jardí de tots els jardins, podríem dir abandonat, el té precisament quan va a Granada al final de 1895, la tardor de 1895, en un viatge que durarà per Andalusia uns quants mesos, fins a començament de 1896, i allí Santiago Rusiñol, que va acompanyat, com sempre, dels seus amics, entre els quals, com sempre, també Miquel Utrillo, té com una epifania davant de la contemplació dels jardins de l'Alhambra del Generalife. Però aquesta epifania no és només per la bellesa d'aquests jardins, sinó que la té sobretot per la sensació de decrepitud d'aquests jardins, la sensació de mort davant la bellesa, aquella bellesa antiga, aquella bellesa que es conserva, però que denota una descurança en relació amb els jardins. Són jardins que la vegetació està trencant l'arquitectura. Per tant, aquí apareix el gran tema de la literatura i la pintura de Santiago Rusiñol, que és l'oposició dialèctica, el conflicte entre art i natura. Història i natura. Tot allò que representa el jardí, en aquest cas els jardins de Granada, tota una civilització, aquesta civilització està o queda representada en decadència justament per la descurança i sobre aquesta sensació Rusiñol hi projecta unes sensacions molt íntimes i molt personals. I de les primeres vegades que Santiago Rusiñol escriu pròpiament sobre la importància dels jardins, sobre el que representen els jardins, és aquest text que juntament amb les cartes que escriu des d'Andalusia a La Vanguardia formarà part d'un llibre, preciós, que es titula Impressiones de Arte, publicat l'any 1895. I aquí tenim la Gitana de l'Albaicín. Aquesta pintura és coneguda com la Granadina, però també com la Gitana de l'Albaicín. I el que ens interessa és veure, en primer lloc,
La mirada, qui no es veu prou bé, però quan tenim la pintura a davant, veiem la mirada perduda d'aquest personatge femení, que és un personatge, una folklòrica, una manola, un d'aquests personatges tan exòtics i que tan agradaven, per exemple, el públic burgès francès, per tot allò de l'Espanya exòtica. Fixem-nos com Santiago Rusiñol el que fa és agafar el personatge en la seva intimitat. Aquest personatge potser sí que després se n'anirà en un tablao, però el tablao hi va perquè aquest personatge necessita viure i necessita guanyar-se la vida i segurament fer una representació fins i tot estant malalta, perquè després ell ho explica, és el problema de la tisi en aquests personatges femenins que apareixen moltes vegades en la seva obra, mira cap en fora i allò que veiem a través de la finestra són els jardins. Com? Quins jardins? Amb els xiprers, tot just apuntats i amb una descripció que ell publica justament a La Vanguardia. Diu: "Considero tan importante el aspecto de los jardines para juzgar el carácter de una época que basta imaginarse un estilo para ver el fondo de verdura que la cuadra. Los jardines modernistas, los imagino, formados de árboles, de abolengos y plantas espirituales y de sentido simbólico, grandes laureles, mirtos, cipreses y laureles rosas en severos muros y cerrando la vista a toda lugar a vulgar perspectiva, lilas y lirios alineados y plantas acuáticas dormidas sobre estanques quietos y misteriosos. Grupos de flores formando con sus colores el arco iris o agrupadas en tonos complementarios y todo envuelto en un místico aroma de refinado buen gusto, todo mate y nadando en vaga neblina como orquesta afinadísima de tintas donde el alma gozara un absoluto reposo". La descripció del jardí modernista amb tot un conjunt harmoniós de plantes, de plantes espirituals i de sentido simbólico, els xiprers, els murs que ho tanquen en un espai en què tot queda matisat, mat, com en una boirina. Un espai que és l'espai del silenci, l'espai de la poesia. Veurem com aquesta definició de jardí l'acompanya constantment. Els jardins de l'ànima, de Santiago Rusiñol. Era el títol d'aquella exposició que comentava la Mireia fa un moment. Els jardins de l'ànima és la projecció de l'ànima cap al jardí. Quan Santiago Rusiñol pinta un jardí, quan Santiago Rusiñol pinta en paraules un jardí, perquè el llenguatge és diferent, però la intenció és exactament la mateixa, de fet està representant, està reproduint la seva ànima. Una ànima que es projecta sobre els jardins abandonats. Granada, Andalusia en general, però Granada en particular, és fonamental a l'hora de crear aquest motiu. Aquí tenim el Palau Abandonat de Wiesner, de l'any també 1895, per tant, d'aquest primer viatge a Granada. Serà un viatge iniciàtic, sense cap mena de dubte, per diversos motius. En el moment en què Rusiñol i els seus amics arriben a Granada, el xoc és important, en primer lloc perquè
la sensació és de fred, quan el tòpic en què anaven a Andalusia és que és un lloc de calor i plovia, era la tardor i plovia molt. La primera vegada que Rossinyol veurà els jardins del Generalife serà al capvespre, per tant, la sensació serà una sensació molt especial i, a més, Rossinyol hi va ja malalt. És a dir, Rossinyol tenia un problema d'artritis reumàtica degenerativa que provocava molt de dolor i té un atac, com si diguéssim, a Andalusia, en aquest viatge a Andalusia. És el moment en què començarà a prendre morfina. Destaco aquest element perquè projecció de l'ànima de Rossinyol en els jardins i amb la captació dels jardins, el que suposa d'introspecció i d'aprofundiment dintre dels misteris de l'ànima, vindrà acompanyada també per la morfina. Cosa que començarà o farà que l'artista, aquell viatge que ja havia començat d'exploració de si mateix i del món a través de l'art, ara, a més, aquest viatge serà acompanyat per l'opiaci i per un estímul creatiu realment molt important. I, per tant, aquí tenim un altre jardí abandonat del Palau de Widner, també aquest palau vist per l'altre cantó, un jardí abandonat, fixeu-vos en aquest cas, el brollador, a diferència del plafó del Cau Ferrat, aquí el brollador no té aigua, és una de les característiques del jardí abandonat. L'herba, l'heura, que es va ensenyorint de l'arquitectura i que, per tant, va trencant des de dintre l'obra feta per l'individu, per l'home. Per tant, l'art, l'artifici, és allò que la natura acaba trencant. Aquí, doncs, per tant, ho veiem sobretot amb aquest terra del jardí, com en aquest cas també, posterior de l'any 1898, però torna a ser el jardí abandonat de Widner. És un motiu que atreu Rossinyol, i si va al 95, doncs hi torna al 98 i el torna a pintar. Com veieu, novament el brollador, novament l'herba, les males herbes que van sortint i que van trencant l'arquitectura, els vidres trencats de darrere, etc. És sempre l'horitzó tancat. Sempre ens trobem amb uns murs que poden ser de diferent tipus. A vegades els murs seran vegetals, en aquest cas no, perquè hi ha el palau, però en qualsevol cas sempre tenim aquest clos. I la simetria, la simetria que es manté malgrat que l'arquitectura es vagi derruint. Novament de l'any 95, el pati de l'alberca. En aquest cas hi ha dues imatges. Fixeu-vos que aquí, novament, el brollador no té aigua, sí que n'hi ha d'aigua que fa de mirall i que reflecteix les arcades i la resta de la vegetació. Hi ha dues imatges perquè el pati de l'alberca és una de les pintures que Santiago Rossinyol escollirà perquè formin part del volum de l'àlbum Jardins d'Espanya de l'any 1903, que ja veurem més endavant. Per tant, la imatge és la de la pintura i després la de la litografia que apareix en els jardins.
novament el Generalife de Granada, novament la bellesa simètrica d'aquest indret tancat, d'aquest indret amb vegetació, novament, amb una vegetació descuidada, amb el respecte total i absolut cap a la simetria, amb la mirada que se'ns en va cap al punt de fuga, que és a fora, cap a aquesta porta oberta que porta cap a una altra vegetació. Fixeu-vos que l'artista és dintre del jardí, l'artista representa la seva nostàlgia, la seva melanconia, però al mateix temps representant la descurança d'aquests grans monuments de la humanitat, mostra també d'alguna manera allò que ja en aquest moment, l'any 1896, es veu que és la decadència d'Espanya, com a mínim, d'una determinada Espanya, l'Espanya que perd les colònies justament l'any 1898, que aquest element també el trobem en els jardins. Novament, l'arquitectura verda, la importància d'aquesta arquitectura, novament la importància de la simetria, novament la importància del color mat, el color gris, en aquest cas sí que l'aigua brolla, però novament veiem com en aquest cas l'arquitectura esdevé natura, o la natura esdevé arquitectura, la natura ocupa el lloc de l'arquitectura. I aquí una pintura preciosa, des del meu punt de vista, novament un camí que porta cap a un punt de fuga que fa que tinguem la sensació de solitud, però és el títol exactament de la pintura, amb els xiprers, alguns d'ells retallats, per tant, encara s'hi veu la mà del jardiner, per dir-ho d'alguna manera, però al costat d'aquests xiprers que representen el domini de la natura per part de l'individu, també trobem l'altra vegetació que ocupa el lloc justament el domini de l'individu. Per tant, aquí hi torna a haver una barreja d'art i de natura com una confrontació, com una mena de conflicte, i sobretot el que m'interessa és veure aquest camí, aquest camí que constantment en aquests moments marca, com si diguéssim, la profunditat de l'ànima de l'artista que precisament en aquest indret i en aquests moments es busca a si mateixa i es busca a si mateixa aquesta ànima a través de la morfina. Són diversos jardins. L'any 1898 és un any molt prolífic. Hem passat dels jardins andalusos de Granada al jardí per antonomàsia de Barcelona, que és el laberint d'Horta. Altra vegada, fixeu-vos la sensació dels murs. Aquí hi ha una via d'escapatòria cap a l'horitzó, queda obert, estranyament obert, però en qualsevol cas la mirada, des del punt de vista en què està agafat aquest jardí, la mirada se'n va cap a aquest mirall, aquest estany, d'aigües quietes, d'aigües somortes,
l'aigua quieta, l'aigua somorta, diferent de l'aigua que té el brollador que la fa moure, és l'aigua que representa la mort. És l'aigua que atreu el jo. Estic segurament sobreinterpretant, però aquests jardins de l'any 1898 al 1899 són jardins en què l'atracció cap a allò desconegut, l'atracció cap a allò que és la bellesa de la mort, és constant, i és el moment en què a través de la morfina, repeteixo, Santiago Rusiñol d'alguna manera està explorant els abismes de l'ànima, els abismes de la pròpia ànima. És la representació total i absoluta de l'artista que viu i mor per l'art, en aquest cas. És a dir, és un procés d'autoexploració, d'arribar a l'abisme, d'explorar les fronteres entre la vida i la mort a través justament d'aquests elements simbòlics que formen part del jardí, entre els quals hi ha aquesta aigua quieta a la qual se'ns en va la mirada quan veiem el laberint d'Horta. És el mateix moment, el 1898, que Santiago Rusiñol, el 98, publica un llibre que és Fulls de la vida, que és un llibre importantíssim dintre de la seva obra, però anteriorment a Fulls de la vida, el 1897, publica Oracions. Oracions, que és un llibre de poemes en prosa, per tant, de peces molt breus, destinades a pregar la bellesa, a la bellesa. La bellesa enterrada en el seu cementiri, diu Santiago Rusiñol, precisament en una d'aquestes oracions que es titula En els jardins abandonats. Una de les oracions que Rusiñol dedica a tots aquells elements que constitueixen la bellesa en majúscula, que va des del sol, la lluna, les estrelles, fins al Partenó, els mateixos jardins abandonats. En aquest llibre, Oracions, trobem la representació, una de les representacions més importants des del punt de vista de la literatura, d'allò que és l'art total, un llibre que forma part d'aquesta idea d'art total, un llibre en què els poemes en prosa de Rusiñol estan acompanyats d'il·lustracions gravats de Miquel Utrillo, i aquí veieu justament la il·lustració que acompanya l'oració en els jardins abandonats, de Miquel Utrillo. Però també hi ha en aquest llibre il·lustracions musicals d'Enric Morera. Per tant, música, pintura, poesia, arts gràfiques, en relació amb la proposta del llibre, aquest llibre que és un llibre de bibliòfil, sense cap mena de dubte, és un objecte realment preciós. Doncs aquí tenim també el jardí abandonat com a un dels elements fonamentals. I aquí és un... O tenim un text una mica llarg, però és un aspecte de les oracions d'aquest poema en prosa. Diu així: en entrar en un jardí abandonat, l'aroma de ruïnes que es respira, de frescor marcida, de flor esfollada, d'heura,
i de Murtra fan gaudir l'esperit de l'essència d'una obra d'art envellida i poetitzada. D'aquelles plantes nascudes de noble saba, creixent amb el bon gust que els llegà son passat, enfilant-se per les branques i caient amb delitosa indolència, de les parets de xiprers despentinant-se en garbes després d'espessa molsa, les flors esclatades, plovent amb colors malalts i semblant la terra de fulles, se'n desprèn un perfum de voluptuositat perduda, de seda despintada, de saba esmorteïda pel vent de l'abandó, dels brolladors eixuts, amb la gleba assecada, de les amples escalinates amb les lloses mogudes per l'empenta de l'herba creixent entre les juntures dels balustres trencats, de les blanques estàtues de marbre, daurades de la pàtina del sol i ombrejades dels petons freds de la lluna, en destila l'enyorament de la riquesa passada i la gran tristor de la grandesa caiguda. Dels caminals enfombrats, margarides silvestres, dels esbarzers de fora mirant sobre la tàpia, de les pobres fulles seques, arrupides de fred, de l'estany sense aigua, en cauen tendres llàgrimes, dels sàtils caiguts, dels gerros escardats, de les lloses trencades, de la terra que s'infla i els arbres que es desborden, en queda un record de noblesa, de pàtina severa, de distinció suprema, la distinció de l'obra d'art madura, portant el sentiment d'una hermosa agonia i el record d'aventures fugides. No els deixem sols, somiadors de la terra, als jardins abandonats. Aneu-hi, abans que s'esborrin els últims records que hi nien, abans que els arbres es morin i les glorietes s'enfonsin, abans que caiguin els arbres i l'heura colgui les pedres, abans que els ocells en fugin i les aus de nit hi entrin. Aneu-hi mentre hi quedin drets els xiprers, els boixos enrenglerats, mentre es puguin llegir els noms gravats a parelles sobre les soques dels arbres, mentre siguin ruïnes vives i oasis de poesia. Aneu-hi, que el vostre cor gaudirà del lirisme de les línies grandioses, escrites en pinzellades solemnes. Sentirà l'aroma marcit i tebi embagatats decadents d'essències esmorteïdes. Rebrà el consol i el repòs de l'obra ja envellotada per la dolçor del temps i el segell de sa noblesa i la fonda impressió que inspira la solitud dels passatges que expliquen sa vella història amb estrofes de madura poesia. Aneu-hi sovint a sentir-la, somiadors de la terra. Aneu a aquell museu fet d'essència de paisatge. Anem-hi tots a resar per la bellesa enterrada en son mateix cementiri. Jo trobo que és un text preciós, és un fragment només de l'oració als jardins abandonats. Em sembla que és molt representativa no només de la importància que té per Rossinyol el motiu del jardí, sinó que, a més, ens dona la mesura del que representa aquesta bellesa enterrada en son mateix cementiri. És el clos tancat al jardí abandonat, el clos del silenci, el clos de la quietud,
el clos on l'artista penetra i en aquest ambient marcat per la lluita de la natura amb l'individu, amb l'arquitectura, de la natura amb la cultura, fins i tot podríem dir, en aquell lloc l'artista troba les condicions per autoexplorar el seu jo. Aquí hi ha la bellesa, l'espai de l'artista enmig d'una realitat, que és la realitat externa, que és la realitat que canvia, que és la realitat que es mou, que és la vida, efectivament, que és la modernitat, efectivament. Però l'artista tria situar-se en un lloc que, a més, no és valorat per la societat. És un risc mantenir-se dintre el jardí. És un risc individual, també, per Santiago Rusiñol, per la seva pròpia trajectòria interna, ajudat per la morfina. La bellesa de la mort, la bellesa de la decadència, la bellesa de allò que desapareix a poc, el temps situat en un espai tancat mentre el moviment és a fora, mentre la realitat és a fora. És un element importantíssim en l'obra de Rusiñol i molt important justament en aquests moments, en què la seva relació amb l'art és una relació a vida o mort. Parlava abans de la morfina, aquesta és una obra de l'any 94, però que ja ens mostra fins a quin punt el tema és important per ell. Una altra peça vinculada a la morfina, l'èxtasi del moment d'haver pres l'alcaloide, la importància d'aquesta mà, de la força d'aquesta mà i de la, de la imatge d'aquest personatge femení. Només és per explicar el lligam que em sembla que és evident entre l'exploració que fa Rusiñol a través dels jardins i la importància que té la morfina en la seva obra. L'exasperació d'aquesta mà es concreta encara més en la sèrie que dedica a els monjos de Montserrat l'any 1897 en un viatge, una estada que fa a Montserrat, ja molt més tocat de la influència del Greco i, en aquest cas, el paroxisme. La mirada d'aquest personatge és una mirada que... i la foscor d'aquesta peça que podeu veure al Cau Ferrat també és impressionant del que ens diu també de l'artista, que és el que tenim aquí, retratat per Ramon Pichot, un retrat que li fa i que apareix publicat el volum de Fulls de la vida, que és el retrat de Rusiñol amb la mà al pit com la figura una de les figures del Greco. I fixeu-vos en la mirada, la mirada, aquesta mirada perduda, la mirada melancònica, trista, i l'ombra, l'ombra o les ombres
d'aquest retrat i el famós retrat de Picasso, encara Pablo Ruiz Picasso, encara signava Pablo Ruiz Picasso, amb en Rossinyol passejant per un jardí, amb la representació, ni que sigui en abstracte, del jardí. És en aquest moment el vincle de Rossinyol amb el jardí és absolutament total. El jardí abandonat, per tant. El jardí abandonat que es converteix també en el títol d'una obra de teatre que, de fet, és una obra de teatre simbolista, de ressons maeterlinckians, publicada l'any 1900, i que és molt representativa perquè aquesta, entre les imatges que hem vist anteriorment i aquesta obra, hi ha un element fonamental. I és que el 1899, Rossinyol, aconsellat per la família i alguns amics, decideix fer una cura de desmorfinització al sanatori de Boulogne-sur-Seine i aquesta cura de desmorfinització d'alguna forma el canviarà. És a dir, Rossinyol, en aquest viatge que deia iniciàtic a l'exploració dels abismes de l'ànima a través de la morfina, explorant el que és els límits de la vida i la mort, quan decideix, si ell ho decideix, de fer la cura de desmorfinització, fa una opció clara per la vida, per la salut, entre cometes, però al mateix temps renuncia a mantenir-se fidel al jardí, a la bellesa enterrada en el seu cementiri, a fer de sacerdot d'aquella bellesa que és en l'àmbit del jardí. I en aquest quadre poemàtic en un acte, amb il·lustracions musicals de Joan Gay, altra vegada una obra d'art total, el que explica Santiago Rossinyol a través d'uns personatges simbòlics és la història de la decrepitud d'una casa senyorial envoltada d'un jardí, amb uns personatges decadents, amb un personatge jove, una noia que es diu Aurora, simbòlicament, que viu amb la seva àvia, una marquesa, que morirà durant l'obra, i una minyona d'aquelles de tota la vida, que forma part del nucli de la casa. Aquesta noia, en plena vida, és festejada per tres nois joves que li proposen que abandoni aquell jardí i que entri a la vida, a fer la funció que ella, que a més es diu Aurora, ha de fer. Aquests tres nois joves, un és un enginyer, un altre és un industrial, i un militar, i l'altre és un artista. Ella es negarà a sortir del jardí. La seva vida és el jardí. És professar, diu, com una monja, el jardí. Ella donarà a cada un d'aquests pretendents una flor perquè la recordin. Un d'aquests pretendents, el pintor, és també una projecció de l'artista de Santiago Rossinyol. Amb la cura de desmorfinització, Santiago Rossinyol surt del jardí. Renuncia a arribar a l'extrem
opta per la vida, però al mateix temps per un altre tipus de creació, cosa que es nota perfectament en la seva obra. Santiago Rusiñol, a mi m'agrada de dir o de pensar que, tanmateix, tot i optar per la vida, no pot deixar mai d'estar al costat del jardí. I si estem parlant de l'any 1900 i Rusiñol mor l'any 1931, a partir d'aquests moments, la seva temàtica pictòrica és únicament i exclusivament, monogràficament, el jardí. Però són jardins ja mirats d'en fora, no jardins mirats d'en dins, des de dins. El que diu Aurora, que també és una projecció del mateix artista, perquè de fet és l'autor i per tant es desdobla, i per una banda és el voler i doler, és la recança de sortir del jardí, però també la necessitat de fer-ho. El que diu Aurora en aquest sentit és molt representatiu. Els jardins com aquest són un claustre, el claustre dels records. Jo professo els jardins i els professo amb la fe que m'inspira aquest temple, que és un temple que cau, però que cau amb grandesa. No vull trobar una mort que ve tan majestuosa. No la vull allunyar, no vull remeis ni adobs. Vull que el vel de verdor m'acotxi quan s'enfonsi. Vull morir d'antigor dintre d'aquest reliquiari i em faig monja d'aquestes naus frondoses del sagrat monestir de Pau Immaculada. No vull que quedi sola l'ombra que van deixar-me. Me'n faig digna exposant-la i que ella m'il·lumini. L'ombra il·luminar, per tant, aquest contrast, és el mateix contrast dels jardins rossinyolians. Aquí no ho llegiré, explico només què passa amb la Casa del Silenci. Només un parèntesi per dir que aquest procés de sortir del jardí per part de Santiago Rusiñol l'explica també en una obra molt breu, un relat molt breu, que es titula La casa del silenci, del natural, publicat a la revista Pèl i Ploma l'any 1901, que no va ser recollit a les obres completes, no sé per quin motiu exactament, perquè és una llàstima que no hi fos i encara no hi és, perquè en aquest relat Santiago Rusiñol explica una experiència autobiogràfica relacionada directament amb l'estada al sanatori de Boulogne-sur-Seine i explica el procés de desmorfinització i sobretot allò que en diem el mono, la síndrome d'abstinència. I l'explica projectant sobre una casa que hi ha davant del sanatori, una casa amb jardí, les imatges, les ombres d'uns personatges que són morfinòmens. Morfinòmens i morfinòmenes. Però que prenen l'alcaloide. Aquests personatges de la casa del davant, de la casa del silenci, estan envoltats d'un jardí, que és un jardí moribund. Tan moribund com ells, que sortiran com a mínim un d'ells mort. Però el que és interessantíssim del que explica Rusiñol és com la síndrome d'abstinència fa que ell, quan veu aquelles imatges del davant, tingui ganes de ser com ells, és a dir, tingui ganes d'anar amb ells, tingui ganes d'anar cap a la mort, tingui ganes d'anar a aquell jardí en el qual
no hi pot ser perquè està tancat en el sanatori. És impressionant, eh? Òbviament, no el llegiré, però sí que us recomano o puc enviar-vos, si voleu, el text, eh? Perquè és un dels texts, jo diria, més impressionants de Santiago Rusiñol, i que és una llàstima, efectivament, que no fos recollit a les obres completes. Bé, el que fa Rusiñol el 1903, un cop ha fet aquest procés de desmorfinització i de sortida del jardí, d'aquell jardí, que es va tancant i que el porta cap a la mort, és crear aquesta obra de l'any 1903, Jardins d'Espanya, una carpeta amb 40 làmines que reprodueixen els millors jardins de Santiago Rusiñol. Aquest que tenim aquí és un jardí de Sitges, i el que veiem en aquest jardí és que en aquest jardí, en aquest àlbum, és que Santiago Rusiñol hi tanca una part de la seva vida. És com un mausoleu. A mi m'agrada pensar que és el mausoleu de l'ideal de l'artista modernista, d'aquell ideal de viure i morir, com deia Aurora, dintre el jardí, professant el jardí. Aquí tenim alguns dels, algunes de les làmines. A mi em crida poderosament l'atenció, sobretot la que tenim a la banda esquerra de la imatge, que és la, fixeu-vos, aquests camins que constantment hem vist en els jardins anteriors, que cada vegada s'estrenyen més, i que porten cap a, podríem dir-ne, un més enllà, una altra dimensió o un forat negre. Aniré molt de pressa. Aquí en tenim dos més. El camí de xiprers de Montserrat, fixeu-vos, es titula Passeig Místic, però altra vegada un camí que atreu aquest punt de fuga final. És el que a mi em permet d'interpretar de la manera com ho he fet als jardins. Aquí tenim les aigües somortes, altra vegada aquella sensació del lloc tancat, amb unes aigües que no es mouen, amb un mirall que atreu i que representa o simbolitza la mort, i la granada al vespre, que és un jardí gairebé podríem dir-ne fantasmagòric. I el darrer jardí. Fixeu-vos en aquest jardí, que és un jardí de cementiri amb els xiprers, i en el punt de fuga ja no hi ha una porta oberta, sinó que hi ha el forat negre, justament. A mi aquest és el jardí que més m'impressiona de Santiago Rusiñol, però és una obra, aquesta, que Jardins d'Espanya tanca, tanca l'artista, com si diguéssim en majúscula, que l'ideal de l'art que fins aleshores havia seguit Santiago Rusiñol. La introducció que escriu a Jardins d'Espanya, Santiago Rusiñol, que ja ha sortit del jardí, per dir-ho d'alguna forma, posa les bases per fer una interpretació dels Jardins d'Espanya des d'una perspectiva regeneracionista. Per tant, des de la perspectiva vitalista i en relació amb Espanya, és a dir, surt de l'interior, o sigui, els jardins deixen de parlar de l'interior de l'artista per parlar de l'Espanya morta
Pensem en el famós llibre d'Emil Bergeren i Darío de Regoyos, L'Espanya morta, o L'Espanya del desastre de 1898. Per tant, aquesta obra, el mateix Rossinyol, a la introducció, ens parla d'una altra possibilitat, d'una altra manera d'entendre els jardins, vistos des de fora, que és el que farà a partir d'aquests moments. I, per tant, començarem a veure uns jardins que tindran en Mallorca un exemple molt clar, uns jardins més lluminosos, uns jardins més florits, uns jardins més decoratius, que són els que durant molt de temps, fins que el pare Laplana no va reivindicar de la manera com va reivindicar els jardins, doncs s'havia dit que aquests jardins tenien molta menys qualitat artística que no pas els altres. Però sí, efectivament, de l'any 1900 fins al 1931, Santiago Rossinyol pinta jardins constantment. Des del punt de vista de la literatura, abandona el poema en prosa, abandona el decadentisme com a estètica que planeja sobre tota la seva obra. És quan es dedica fonamentalment al teatre, quan el teatre de Santiago Rossinyol esdevé satíric, quan escriu, per exemple, els Jocs Florals de Camprosa, l'Hèroe, el Místic, etc. I tota la seva obra, que tindrà, a més, un èxit de públic realment important. Per tant, Rossinyol ha sortit del jardí, ha optat per la vida, ha optat fins i tot per l'èxit, però, repeteixo, sempre queda aquell deix de melanconia que fa que no se separi mai del jardí. Aquest és un altre exemple, en aquest cas d'un jardí d'Aranjuez, aproximadament de l'any 1907. A mi particularment aquesta explosió de color m'encanta, és gairebé mir, o ens fa pensar en la pintura d'un mir, però fixeu-vos la diferència del matís, del to, dels jardins anteriors en relació amb aquests jardins posteriors. El jardí de Monforte de València, l'any 1912, fixeu-vos com hi entra el sol, el sol que no vèiem en cap dels altres jardins. Continua havent-hi elements que són propis del jardí abandonat, les fulles seques, els boixos descuidats, tot el que vulgueu, però fixeu-vos que tampoc no hi ha aquella perspectiva que ens portava, com si fos un camí sense retorn cap al forat, que és senzillament l'altra dimensió, o les dimensions de passar o de saltar l'abisme que ens separa de la vida i de la mort. En aquest cas, tenim un pati blau d'arbúcies, a més un pati, per una banda, no és un pati abandonat, és un pati viscut en aquest cas. I novament els colors, si comparem aquests colors intensos, vius, verds, les flors, etc., amb els patis blaus de Sitges del començament de l'any 1892, veurem també la diferència que hi ha entre aquella melanconia de l'artista primigeni i aquesta força de les pintures posteriors. Aquí el tenim pintant els jardins de la Granja Vella a Horta. Bé, pintant no, posant davant d'un jardí.
s'ha convertit en el pintor dels jardins. És el personatge que s'ha construït ell mateix durant els anys posteriors a l'any 1900-1903. És la imatge típica que tenim de Santiago Rusiñol i que he intentat de desfer d'alguna forma amb aquesta xerrada que s'acabarà amb l'últim jardí de Santiago Rusiñol, que és un jardí d'Aranjuez, un jardí tot just esbossat, un jardí inacabat, perquè precisament Rusiñol va morir mentre estava pintant aquest jardí. I, per tant, aquella idea que comentava que després de sortir del jardí Rusiñol es manté sempre com l'artista, el pintor, del jardí abandonat, anirà pel món, efectivament, però sempre al costat d'un jardí. Això em sembla que és important de tenir-ho present, però, és clar, ja no tornarà a ser mai dintre del jardí. I bé, aquí acabo aquesta presentació dels jardins literaris i pictòrics de Santiago Rusiñol, que són, de fet, l'exploració amb totes les contradiccions, amb tota la complexitat de la vida de l'artista modern, modernista, però modern també. Bé, moltes gràcies i estaré encantada de conversar amb vosaltres. Mita, sí. Res a dir, un plaer absolut, les teves paraules, aquest repàs des de tot el... Bueno, aquestes vivències de Rusiñol, com es plasma a través de l'art, tant sigui escrit, sigui sumat amb les parts musicals que explicaves, no? Aquesta representació sempre del jardí amb les arts, no? Perquè, com deies, és un art complet, un art amb majúscules, i representat precisament al jardí, representa aquesta ànima de l'artista, una exposició esplèndida. I bé, jo ara el que voldria és donar pas també a les paraules dels assistents, a veure com les rebi ara, i te les de... una Montse Rivero, em diu. La Carme Ferrer ens fa arribar la següent qüestió. Diu, creus que els jardins van actuar sobre... creus que els jardins van actuar sobre els jardins, a part de la font d'inspiració, també com a consol o teràpia del seu patiment? Parlant de Rusiñol. Probablement sí. Probablement. A veure, des del punt de vista personal diré probablement. Des del punt de vista com a artista, sense cap mena de dubte. Per Rusiñol, quan Rusiñol parla de l'art, quan reflexiona sobre l'art, sobretot en els discursos que fa a les festes modernistes de Sitges, parla de l'art com bàlsam i consol per a l'individu i per a la col·lectivitat, per a la societat. Per tant, en un moment, final de segle, en què les divinitats ja no existeixen i que Déu ha mort, el que queda és l'art. I, per tant, aquella bellesa enterrada en el seu cementiri és precisament la que produeix el bàlsam i consol a l'ànima de l'individu. I, per tant, sí, sense cap mena de dubte. S'ha sacralitzat, no?, l'art. Exacte, sí, totalment.
També transmeto de part de la mateixa Carme, diu, felicitar-te per la magnífica conferència que ens ha fet viure i entendre la relació de Rossinyol amb els jardins. Diu, saps ja si hi ha algun motiu pel qual les glorietes vegetals són tan recurrents en la seva obra? Jo suposo que és per... Bé, en primer lloc perquè les glorietes formen part dels jardins abandonats, aquests jardins descurats, uns jardins que no hi he parat segurament prou atenció perquè parlant més de l'interior de l'artista que no pas de l'exterior del jardí. Però clar, aquests jardins que Rossinyol busca i que troba són jardins que pertanyen a cases senyorials, que pertanyen a famílies que han tingut un pes important en un moment determinat, un pes important històric fins i tot en un moment determinat. Per tant, hi ha les construccions, per tant, pròpiament les glorietes, i per tant hi són. El que és interessant de veure és com en la pintura de jardins el que fa Rossinyol moltes vegades és veure com aquestes glorietes estan cobertes de vegetació, de tal manera que la vegetació es menja la glorieta, es menja l'arquitectura. En Rossinyol, per exemple, de l'any 10, té un llibre que és del Born al Plata i que és un llibre molt conegut, i que us el recomano també, i que per, si jo el dia que vagi a l'Argentina i aniré amb el llibre aquest, encara no hi he anat mai, però és que m'agradaria molt fer-ho, i explica un jardí romàntic que troben al llarg del riu que van seguint en el viatge. I aquest jardí romàntic està cobert de vegetació tropical. La vegetació tropical es menja al jardí romàntic. Per tant, és la natura que es menja la cultura. Aquesta és la representació. Per tant, aquestes glorietes, moltes vegades cobertes de vegetació, representen una mica com fa Gaudí, a vegades penso, amb els seus edificis, no? Davant d'aquella Barcelona que considerava que era la Barcelona de les bombes, aquella realitat convulsa, cal una transformació i la natura transforma. És una natura transformadora, revitalitzadora, però que també mata. Jo diria que el tema de les glorietes va per aquí també. D'acord. L'Albert Cubeles, a part de dir que també que li ha encantat la teva exposició, diu, has parlat de la decadència de la regeneració. Fins a quin punt en Rossinyol, simbolista encobert, el jardí és una al·legoria de l'escenari vital que és d'haver instrument terapèutic a tots els efectes? Esclar, és que el jardí és terapèutic. El jardí és terapèutic, sense cap mena de dubte. És una mica, com deia la Carme abans, no? Aquesta, el jardí cura. I a més, encara que, aviam, com ho explicaria? A l'interior del jardí, encara que l'ambient sigui de mort, la natura mai no és mort. Sempre és regeneració. Per tant, és una transformació, és un canvi, és una metamorfosi. I des del punt de vista de l'artista que explora el seu interior i que explora els abismes, si arriba la mort, és igual, perquè és la integració en la natura. Per tant, en aquest sentit, és absolutament regeneracionista. No sé si m'explico. Sí. A part també hi ha aquest punt, no, de l'artista com a, bueno, com la persona amb espai temporal i la natura segueix malgrat. Exactament. La persona, els animals, tot. Morim, evidentment, no? Però ens transformem al mateix temps. O sigui, hi ha aquesta idea. És una mica també com Maragall, amb el camp espiritual de Maragall. Sempre hi ha... O sigui, quan treballem amb la qüestió de la natura,
La natura és tot poderosa, en aquest sentit. Ens pregunta també, diu, moltes gràcies per compartir amb nosaltres la teva saviesa, sensibilitat espectacular. I si hi ha algun museu, centre, espai, on poder veure aquestes pintures de jardins? Mil gràcies. Ai, no totes, però hi ha molta pintura. En trobarem al MNAC, en trobarem al Museu de Montserrat, en trobarem al Cau Ferrat, els jardins aquests de Bíznar de Granada són al Cau Ferrat i per tant es poden veure molt bé. Hauríem de ara fa, em sembla que era el 2017, que la Mercedes Palau Ribas va fer aquella exposició meravellosa al Museu del Modernisme on hi havia sobre els jardins d'Espanya i allà és on hi ha hagut la gran acumulació de jardins últimament. Realment veure'ls junts és impressionant. I quan varen fer ara fa molts anys els Jardins de l'Ànima també va ser una manera... Hi ha molta d'aquesta pintura que és en col·leccions particulars i bé, és qüestió d'anar-la espigolant. També a l'Albert Cubeles a Trasllada, diu, t'has fixat en que en alguns casos Rossinyol juga amb els elements? En el cas del laberint d'Horta, la presència de les escultures al laberint no respon a la realitat. A què creus que respon aquesta llicència? Ah, no m'hi havia fixat en això. Doncs, bueno, seguint la dinàmica, aquest qüestionament de l'Albert, justament també fent uns estudis fa no res, també hem detectat aquests fets d'obviar l'escultura o incorporar-la. Sí, a reinterpretar ell. També hi ha alguns exemples amb l'escala de Reixa, per exemple, però en el jardí de Joan Antoni Güell hi ha un parell d'exemples molt clars en aquest sentit, com també a Horta, de reinterpretar. Ah, doncs això m'ho heu de passar perquè no ho conec i evidentment ho llegiré ràpidament i ho incorporaré perquè, esclar, és molt interessant veure, veure per què ho fa. La Roser Farigola... A veure, hi ha una cosa, i és que, a veure, jo soc d'Olot, com ha dit la Mireia al començament, i, per tant, tot el tema de l'escola d'Olot me'l conec i sé què fan, eh? I va haver... Això és una anècdota, però va ser durant l'any Rossinyol que vàrem tenir molta relació amb la gent de Manlleu. I es va fer una exposició entre Sitges i Manlleu que estava molt bé, que era molt interessant, que era el Rossinyol desconegut. I va aparèixer, bueno, va aparèixer, no, la coneixíem perfectament, una pintura de Rossinyol, que era un camí, com sempre, un camí amb arbres, amb un mur i fulles seques a terra, no? I gairebé ens vàrem barallar amb la gent de Manlleu. Jo deia que allò era d'Olot, que formava part de l'exposició, de la gran exposició que va fer Rossinyol el 88, precisament, per donar-se a conèixer, va fer una gran exposició monogràfica a la Sala Parés amb tot de temes d'Olot. Es va instal·lar allà 2 mesos i va anar a sac. Doncs no, resulta que era una riba del Ter. Per què? O sigui, jo per què deia això? Perquè és que el tractament era exactament igual que l'escola d'Olot. Què havia fet Rossinyol? Havia tret la fàbrica, perquè era justament allà on hi havia la fàbrica, Can Remisa, eh? O sigui, on ells tenien la fàbrica, doncs va treure la fàbrica, o sigui, la va eliminar. Per tant, això és molt interessant, m'interessa molt i ja em passareu les referències perquè pugui... Ho farem. Justament ara m'estava dient la Júlia Roman, que justament he fet referència a Reixa i efectivament confirma això, no? Aquesta reinterpretació. I molt bé. Et felicita per l'exposició. La Roger Farigola diu entusiasmada i agraïda. Diu, espero poder dir-li de paraula des de Girona. Ah, molt bé. La Carme Lacambra. Felicitats a tot cor. A la conferencial, ens ha transmès aquest sentiment que és tan difícil d'explicar i proporciona la contemplació. Moltes gràcies. La Mercedes diu, molta gràcies. Ai, mira! Diu, per la teva
presentació magnífica. Invito a qui estigui interessat, vagi al Museu d'Art de Girona a veure el magnífic jardí de Rossinyol. També. I bueno, mentre no arriben altres preguntes, no sé, voldria també fer-te també un comentari, no? Que m'han vingut molts temes al cap, a mi els jardins, la pintura, l'art, és la meva vocació, i Rossinyol, per descomptat, sempre ha estat en el centre d'aquesta atenció, no? I respecte als estudis que intento encapçalar, posant-me ja en el moment noucentista i amb aquest revisionisme sobre els jardins, m'és molt curiós, estic anotant tots aquests fets, aquestes vinculacions rossinyolianes, no? D'aquesta voluntat de recuperació dels jardins de Catalunya, precisament en tots aquests elements que Rossinyol ens va fer com aquest programa mental de la jardineria, no? I que després, d'alguna manera, es recull, sembla que sigui anecdòtic des d'altres punts de vista, però que donen el clau en tots aquests elements, en el brollador, com a centralitat, en el clos. Justament, Folch i Torres diu que el jardí català és el clos tancat de la casa. Sí. El xiprer, justament, aquesta connotació decadent del xiprer, és justament el xiprer l'element clau per la recuperació del Jardí de Catalunya amb uns anys posteriors. Bueno, n'hi ha una sèrie de relacions de que bueno, anecdòticament, metafòricament, ho trobàvem poetitzat a través del modernisme, a través de Rossinyol, però que després ho veiem traspassat d'aquesta manera i en evolució, justament sí, sí, agafant sí. Tots aquests elements, no? Això que deies de la gespa que aixeca, en el noucentisme el que fa és ordenar-ho, tornar-ho a posar tot en el seu lloc de manera antiga, no? Amb aquest mateix procés que hi havia hagut, però per tornar-ho a posar, no? A posar-hi sí. Ordre, no? Bueno, ho he entès d'aquesta manera. I per últim, només observar això, no? Que finalment Rubió, després de Forestier, Joaquim Folch i Torres, el mateix Eugeni d'Ors, que esmenten tots aquests... Sí. Bueno, clar, és que Eugeni d'Ors està en la Gènesis. I finalment acaba per Mirambell i Rigol i Rubió acaben dient jardí, obra d'art a la jardineria, no? O sigui, allò que va començar poèticament, artísticament, de pensar o d'interpretar-se a través de Rossinyol, que acabi sent un corpus de manera de fer i d'entendre la jardineria i l'urbanisme, fins i tot. És sí. Molt interessant, això que estàs dient. Realment, això és el que estàs fent, per tant, en aquests moments, no? De fer, de compilar... Doncs mira, el que he comentat abans de Víctor Català és un altre exemple possible, no? Perquè jo no m'hi havia fixat mai en un poema com L'Oca Blanca, que és també una, de fet, una representació del jardí. I és aquest tipus de jardí, un jardí de casa de poble, de casa de l'escala, perquè és exactament això amb el brollador. I aleshores, clar, és molt interessant també veure com el noucentisme el que fa és arranjar altra vegada el jardí abandonat, com l'arranjament de les muntanyes d'Eugeni d'Ors, no? que es tornar a posar ordre, tornar a fer prevaldre la cultura sobre la natura. És arquitecturitzar la natura, no? Exactament. I fer-ne jardí. Exactament, sí. En relació amb la poesia, i ara també últimament, i gràcies també al fet d'haver-me fet tornar als jardins de Rossinyol, que des de la Mercedes jo crec que no hi havia tornat, i em sap molt greu. Però bueno, ara m'hi tornaré a posar segur, perquè... Em sembla interessantíssim. Per exemple, Vinyoli, Joan Vinyoli, el seu primer volum publicat l'any 1937,
que es titula Primer desenllaç, una de les seccions del poemari és sobre jardins. Jardins, ho tinc registrat. Ah, perfecte, vale, doncs jo t'ajustaria. I llavors, bueno, hi ha Carné, el Corquiet, Jardins nocturns, i ara se m'ha acudit una altra cosa, ara, vull dir, mentre avui, justament, mentre anava donant voltes i anava donant voltes, i és que la primera de les elegies de Vierville, de Carla Riba, és també un jardí. Cert. Clar, des d'una altra perspectiva, és a dir, el poeta exiliat a Vierville, en un jardí on hi ha estàtues, o sigui, és un d'aquests jardins romàntics, mig abandonat, decadent, per tant, decadentista, des d'aquest lloc, aquest clos tancat, té o li ve un record a través del jardí que el porta a Sunion. O sigui, és des del jardí, per l'experiència del jardí, una experiència de cultura que li fa pensar en Sunion. I és la segona elegia de Vierville, de Carla Riba. Però la base, i me n'he donat avui, per tant, ja que estàs fent això, no sé si aquest l'havies recollit, perquè això és de l'any 41, doncs és un jardí. Per tant, és molt interessant veure, clar, el que... De fet, tota la literatura europea, des de final del segle XIX fins a la Segona Guerra Mundial, és plena de jardins. No, i després de la Segona Guerra Mundial, també. El Jardí dels Fins i Contini, etcètera, etcètera, no? Per tant, és tota... És molt, molt interessant. És molt interessant pensar en els jardins com a llocs de refugi. Sí, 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 sí. Sí. A veure si tenim més... Sí, a veure... L'Albert Cubeles diu... també diu... Creus potser que els canvis en la composició de la fuga, un punt negre a l'entorn circular florit i les manipulacions de la realitat expressen l'estat d'ànim a partir de l'escenari, excusa del jardí, el simbolisme encobert? Sí, esclar, és molt possible que sigui així. Perquè, a més, esclar, ell parla dels jardins abandonats com el paisatge posat en vers. Exacte, ara ho tenia aquí. El paisatge posat en vers. Qui té la potestat de canviar-lo? És a dir, de transformar-lo, de construir-lo? Per tant, és una de les llicències que es permet l'artista, a l'artista simbolista. O sigui, no reflecteix mai la realitat, tal com una fotografia, al contrari, sinó que per justament poder penetrar aquelles dimensions ocultes de la realitat a través del símbol, es permet de distorsionar-la, la realitat, que és una forma de fer més realitat, és el que ens portarà cap a l'expressionisme, en definitiva. Fer la realitat plàstica. Exactament. Però, per exemple, tot això amb el modernisme, ja en parlava en Raimon Casellas al començament, bueno, quan feia de crític d'art i feia de teòric, no? del grup de Rossinyol, Casas, Clarasó i companyia, que, clar, ell parlava justament de la intensitat d'emoció implicava una intensitat de tècnica. I, per tant, la intensitat de tècnica es permet ressaltar les línies, jugar amb el clarobscur, distorsionar fins i tot les formes, per tal d'aconseguir de reflectir la sensació. Més que no pas la realitat, el jo, la sensació del jo. Per tant, sí, sí, efectivament. Bé, mentre no hi ha cap pregunta més, comprovo un momentet, efectivament, i aprofito
ja que ho has esmentat, jo tenia aquí que no podia deixar de passar l'ocasió. Que els jardins, realment, dius, són paisatge posat en vers, i els versos escrits en plantes van escassejant per tot arreu. És que els jardins són versos vius, versos en saba i aroma. És la vida en vers posada en el jardí. Exactament, molt bé. Sí, sí. Ja no volia deixar de parlar en veu de Rossinyol. La Júlia em diu que, exacte, que això, que res, no em diu res més. No transmetre, perdó. És que, clar, m'estava entrant aquí directament, perdoneu, eh? Diu, això són les coses del directe. Doncs dir-te res més, Mita, que més que agraïts per aquesta aportació teva en aquesta cicle de jornades que hem fet. Moltes gràcies per tot, podrem revisar perfectament totes aquestes explicacions que ens has donat ara en diferit, per tothom que ens estigui escoltant també, moltíssimes gràcies per haver estat aquí i per haver-nos acompanyat, per haver-nos compartit i acompanyat en tots aquests en aquesta tercera sessió. I també dir que us animem també a la propera assistir, igual que avui, a la nostra última sessió, que serà la vuitena tarda de Jardins i Jardiners, que tindrà lloc ara el 8 de juny, i que anunciem que molt probablement podrem fer un format mixte. Per tant, d'alguna manera, ens fa moltíssima il·lusió cloure les jornades també en els nostres espais. I res més, agrair als que ens han donat suport, als equips tècnics, a la Mireia Freixa també per haver participat i haver-nos acompanyat també. I a tu, sobretot, Margarita, bueno, agraïdíssims. Bueno, moltes gràcies a vosaltres i espero que continuem en contacte. I si voleu que us enviï La Casa del Silenci, que allò era molt llarg i ja anava molt malament de temps, doncs estaré encantada de fer-ho perquè ho pugueu llegir, perquè és un text realment molt bo, molt bo. I si no, sempre el podeu trobar a l'Arca, és a dir, a Pèl i Ploma. És un, ara que ho tenim digitalitzat, doncs també és una possibilitat, i més veiem la revista, no?, que està molt bé. I tant, transmet també ella mateixa. Exactament. Doncs molt bé, doncs així clauríem l'acte avui d'aquesta manera. Moltes gràcies a tothom. Moltes gràcies a vosaltres, que vagi molt bé.